això és el que permetia que... Antoni Puigvert va parlar sobre el xoc de trens que s'està produint entre Espanya i Catalunya actualment. Va assegurar que ens trobem en una societat optimista sense escrúpols, perquè no hem tingut en compte les coses negatives a l'hora de reflexionar. És a dir, la gent que sempre davant d'una possibilitat de futur analitza la variable positiva, oblidant que hi ha altres possibilitats en l'anàlisi que ens portarien a una conclusió negativa. Això és una... Puigvert va afirmar que estem en un moment molt greu perquè s'estan deteriorant les classes mitjanes, s'estan perdent feines i molts mitjans estan fent fora personal. Va assegurar que aquest xoc de trens entre Espanya i Catalunya té les arrels en el passat, des de la transició després de la dictadura, en què es va produir un empat d'impotències entre els franquistes i els antifranquistes. Això és una característica del nostre temps que té a veure no només amb la política, sinó amb l'economia, la crisi econòmica en part, sinó amb tot, és deguda a aquesta actitud de l'optimisme sense escrúpols, sabent que anàvem cap a, amb la bombolla especulativa, amb la bombolla del totxo nostre, que anàvem cap a una impossible, vam persistir-hi amb aquesta insensatesa del que creu que, per gairebé per miracle, les coses s'arreglaran i que no pot ser que vagin malament. Actualment l'hegemonia política la té el PP, qui està descentralitzant tot i vol acabar amb els nacionalismes. A Catalunya el procés d'independència pot portar traumes interns entre la societat i partits polítics, com el PP i PSOE. Pot comportar també greus conseqüències entre empresaris, es pot solucionar el dèficit fiscal i també queden a l'aire algunes incògnites com què passarà amb la gent jove. Puigvert va assegurar que amb la independència la gent gran pot sortir perjudicada a curt termini, que l'economia catalana podria entrar en recessió i que Europa no pot deixar Catalunya, ja que té una bona posició geoestratègica important per al continent.